Anem a corregir els exercicis 1 i 2 en els que demostrem que a cada fracció li correspon una xifra decimal. Llegim l'exercici 1. Calcula l'expressió decimal de cada fracció. Obtén xifres decimals fins que el residu siga 0. Hem de dividir el numerador entre el denominador fins que el residu siga 0 afegint tantes xifres decimals com necessitem. No ens diu quantes ens fan falta en cada fracció, per tant, hem d'anar provant una per una. Fem la primera, encara que ja l'hem feta en el vídeo d'exemple, però bueno. Col·loquem com a mínim una xifra decimal, perquè si no, no obtindríem un número decimal en el quocient, que és el que estem buscant. Com que agafa ja les dues primeres xifres i la coma inclosa, col·loque 0, i me cap a 4. Així ja tinc en el residu 0, per tant, la primera fracció ja la tinc clara. Anem a la següent. 7,4. Col·loque com a mínim una xifra decimal. 7,4, 7 quarts, perdó. Vale, comencem a dividir. 4 per 1, 4, fins a 7, 3, baixa el 0, col·loque la coma, i 4 per 7, 28, fins a 30, 2. Esta no me val perquè no tinc en el residu 0, per tant, torno a fer la mateixa divisió, esta vegada posant dues xifres decimals. La divisió serà exactament igual, però bueno, anem a fer-la bé i així no se liem. 1 per 4, 4, a 7, 3, baixa el 0, col·loque la coma, me cap a 7, 2, ara baixa el 0 i ara ja sí, 0 en el residu, per tant, és correcte. 7 quarts equival a 1,75. Anem a per més. 10 vuitens. Me dona 4 en el residu, per tant, una altra xifra decimal. Dos per 8, 16, a 24, baixa el 0, i ara ja sí, 1,25 és equivalent a 10 vuitens. Anem a per la següent. 17 cinquens. Mira, a la primera. 0 en el residu, per tant, ja ho tenim. Perdó. Seguim. Una xifra decimal entre 8. Molt bé. No ens arriba, no tenim 0 en el residu, per tant, dues xifres decimals. Per 2, 16, fins a 24, encara me fa falta una més. 1, 2 i 3 decimals. Fixeu-vos que el número de decimals que posem en el dividend és sempre el mateix que després obtindrem en el divisor. Ho dic com a pista. Si així tinc una xifra decimal, en el divisor, en el quocient, tindré una xifra decimal. Així ne tinc 2 i 2. Així ne tinc 3, he d'obtindre 3. Ho dic com a guia, per a que no ens liem en qualsevol moment.
16, a 24, baixa el 0 i ara ja sí. Veieu? 3 xifres decimals perquè tenia 3 xifres decimals en el dividend. 1,625. I la que mos queda molt bé, cap a 1. 1 per 6, 6, fins a 15, 9, porta 1, 1 per 1, 1, fins a 2, 0. Baixa el 0, col·loque la coma i me cap a 5. 5 per 9, 30, 5 per 6, 30, fins a 30, 0. 5 per 1, 5 i 3 que porta 8, fins a 9, 1. No tinc 0 en el residu, per tant, 2 xifres decimals. I el bo és que l'anem a repetir tota l'estona de manera que podem anar algo més ràpid. 6 per 5, 30, sí, vaig per així, que si no me perc. Baixa el 0 i ara me cap a 6. 6 per 6, 36, fins a 44, porta 4, tampoc. Si algú vol no fer trampa, en lloc de provar ara amb 3 xifres decimals, provar directament amb 4, a veure si funciona, doncs, oye, per a gustos consumidors. Però vaja, jo vaig anar un per un per a assegurar-me de que tot el món ho comprèn. Molt bé, provem. Baixa el 0 i ara cabria a 2 per 6, a 2, sí, 2 per 6, 12, fins a 28, porta 2, encara no, una més, a veure si me cap així. Portem ja 4 xifres decimals. Per tant, tindré 4 xifres decimals en el quocient. Vinga, vamos rápido. I ara ja cap a 5, 5 per 6, 30, fins a 30, 0, porta 3, 5 per 1, 5 i 3, 8. Ara ja sí. 25, 700 és el mateix que 1,5625. Val? Anem a l'enunciat número 2, que ens deia: calcula l'expressió decimals de les fraccions següents amb 5 xifres decimals i contesta, és a dir, que agafàvem primer i fèiem les divisions amb 1, 2, 3, 4, 5 xifres decimals. Per tant, obtindré 5, una xifra decimal amb 5 decimals al quocient. Cap a 1, col·loque la coma. Ara, molta precaució en no liar-se amb la quantitat de zeros que portem, 3 per 1, 3, este és este. Per a no liar-se, el truquet este que jo vos deia de si tinc 5 xifres decimals, 1, 2, 3, 4, 5 xifres decimals. Ja he acabat.
No he acabat, el que passa és que només són 5 xifres decimals, se me queda com a residu 1, però he de parar perquè l'enunciat m'ha dit que posarà 5 xifres decimals. I ara fem l'altra divisió, a veure què passa. La col·loco una miqueta més amunt, a veure si així no se molestem. I ara 1, 2, 3, 4 i 5. 5 xifres decimals. I anem a ello. 6 per 6, 36, a 40, a veure, ja porta 1, 2, 3. Un, dos, tres, 4, doncs encara me falta 1. Ahí. I 5. I pisos. Sí, és l'estil. Molt bé. El mateix, tenim en el residu una xifra que no és 0, però anem a les preguntes. Què creus que passaria si continuares traient decimals? És a dir, si continuarem posant decimals en els dos dividends. Què és el que ocorreria? Que obtindríem la mateixa xifra decimal infinitament, és a dir, jo així no pararia de posar 3, 3, 3 i sempre me donaria de residu 1, baixaria al 0, una altra vegada 3, 1, baixaria al 0, una altra vegada, així infinitament, és com que no hi hauria fi. L'expressió decimal d'una fracció, quantes xifres decimals pot tindre? Quantes xifres decimals podem obtenir així en el dividint? Doncs pot tindre des de ninguna, és a dir, que tinga 0, fins a infinites. Perquè en el cas que hem vist en aquestes dues divisions, podríem estar afegint decimals, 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 i la divisió no s'acabaria mai. Per tant, des de 0 xifres decimals a infinites. Si tenim algun dubte, el dijous en la sessió de dubtes entrem i preguntem.